Hola, bona nit i benvinguts al Tal com Raja, el programa de tertúlia i debat del canal català Vallès Oriental. Avui parlarem de diversos temes d'actualitat dels que s'han parlat aquesta setmana. La reforma de les pensions serà un d'ells, també la marxa contra l'atur, que va començar dilluns a l'Hospitalet i acabarà dissabte a Barcelona, però que avui, dijous, ha passat per la Llagosta, per Mollet i per Granollers. També parlarem dels Premis Nobel en la setmana que s'entreguen i també parlarem de la pujada de l'electricitat i altres serveis bàsics que ha començat, que ha pujat aquest mes d'octubre. De tot això parlarem amb els nostres convidats avui, entre ells el Pere Barrios, que és vicepresident de l'Associació d'Empresaris de Caldes. Bona nit. Bona nit. El president de la Federació d'Associacions de Veïns de Mollet, Carles Pérez. Hola, bona nit. I la periodista Montserrat Ponsa. Hola. Bona nit. Bona nit. Doncs, si us sembla, comencem parlant del tema de les pensions, que preocupa a una bona part de la ciutadania, alguns perquè ja en cobren i altres perquè en volen cobrar d'aquí a uns anys o unes dècades, i m'agradaria posicionar-ho en aquest context de reformes, com la reforma de les caixes primer i la reforma laboral després. El primer que m'agradaria parlar és si és necessària aquesta reforma de les pensions. Cobrem perquè hem cotitzat, o sigui, hem estat tota la vida treballant, llavors el nostre dret doncs, és de poder cobrar. Si has estat tota la vida cotitzant i treballant doncs, per coses al servei de tots, doncs no és normal que ara ens quedem sense. Llavors han optat per lo més fàcil. Funcionaris i pensionistes, està tot molt controlat, doncs mira, apretem-ho, doncs, de moment que quedi igual, després doncs, ho rebaixarem, doncs o no ho apujarem. I esclar, els preus de vida doncs, han pujat moltíssim. Llavors estem així com una mica apurats. Carles, per continuar cobrant, cal fer retocs, cal reformar alguna cosa, perquè evidentment la població es va movent i va canviant, no? Home, com cada cop la població, el seu, com ho diria, bueno, la vida es va allargant més, cada cop ja sent més gran, evidentment, tal com està plantejat avui dia aquest tema de les pensions, els nostres fills ja tindran problemes si es manté tal com està ara. Evidentment s'ha de variar. Ara, el que han fet d'entrada de congelar les pensions i ja que a primers de gener molts pensionistes van tenir ja una rebaixada entre 30 i 70 euros, doncs no. Començar a treure coses als col·lectius més febles no és gaire social. Pere. Jo suposo que això obeeix a una necessitat econòmica. Esclar, si fem números i resulta que abans els jubilats tenien una esperança de vida de 65 anys o 70 i alguns no arribaven ni a cobrar mai. Però tu hi vols arribar, no? Jo sí, no perquè vulgui, sinó perquè estic segur, i a més l'estadística em recolza, perquè arribarem als 80 i pico d'esperança de vida, als 90 i pico, i hi ha dues coses que s'han de tenir molt presents. Una que tenim de tenir, o sigui, l'economia estatal, la Caixa Única de la Seguretat Social, ha de preveure que la gent els estarà pagant molts més anys que abans. I això em recorda una anècdota que també hem de vigilar més amb la dona que ens casem, perquè resulta que abans l'havien d'aguantar uns 30 anys o així, però és que ara la mitja és que, o sigui, t'hi has de fixar molt més perquè l'has d'aguantar fins als 90 o 100 anys. Això ja no dura, El que passa que patem abans nosaltres que no elles, normalment. Això és la mitjana, també. Però jo, per exemple, avui he anat a Barcelona molt d'hora aquest matí, que havia d'acompanyar-me una mica a l'aeroport, i fins a arribar a l'aeroport, una il·luminació a l'autopista i pels carrers, simplement posant a la meitat de la llum del que tenim. Jo penso que s'hauria d'anar fent tota una llista, i jo ara m'hi vull dedicar a fer tota una llista de coses que, esclar, després fas números i dius... Perquè donen per suposat que una reforma de les pensions serà restrictiva o retallarà algun tipus de dret. Evident. És impossible reformar les pensions perquè... Però no arreglarà res. No, a més. Aquest matí he escoltat una senyora jubilada que deia una cosa que és veritat, que també els jubilats estan generant llocs de treball, perquè, clar, normalment la majoria que es troba bé se'n va a aquests viatges de l'Inserso, per tant dona serveis, ha d'haver personal que els atengui en els hotels, les agències de viatge i genera llocs de treball. O sigui que no és que siguin,
hi ha alguna cosa hem de fer en aquesta gent i, bueno, si traiem això com ja no mengen gaire o jo que sé i tal i qual, pues, poden abusar. Jo crec que no és de rebut. Bueno, jo no vull tenir una opinió, el que únicament vull mencionar la realitat. La realitat és que som els mateixos que col·laborem o que portem rendiments a la Seguretat Social i el que abans era mantenir un flux de gent jubilada que potser tenia una esperança de vida de 10 anys jubilat, ara es pot haver multiplicat per 2 i aviat serà per 3. Llavors, hem de contemplar això, o sigui, amb els mateixos ingressos o similars ingressos o menors ingressos, perquè la joventut també cada vegada hi ha menys gent en el d'això, i sumem els aturats, perquè després hi sumem els 4 milions d'aturats, no? Però també els hauríem de revisar, els aturats. Són prestacions que surten de la Seguretat Social. Llavors, és lògic que la Seguretat Social en aquests moments tingui un problema a curt termini, no gaires anys. Vull dir que segurament si ho plantegem amb números no surten els números. Sí, però jo penso que són moltes coses a controlar, perquè això que dius dels aturats, també s'hauria de fer un control dels aturats. Quan parlen de crisi, jo dic la crisi, no que el govern, la crisi tots responsables, cadascú en la seva mesura, perquè pensa les bestieses que s'han fet, les trampes que s'han fet i que s'estan fent. Es parla d'allargar l'edat de jubilació a 2 anys més. Però això està bé. Això tampoc és un tema, sí, relativament bé, perquè cada any que allarguem la jubilació seran 200 o 300.000 joves que no tindran accés al treball. Llavors, clar, el que traiem per un cantó ho afegim per l'altre. Llavors, a mi se m'acudeixen coses com que, per exemple, aquests 2 anys de més fossin 2 anys que estiguessin, per exemple, obligats a tenir un aprenent a costat i que fessin formació i que l'edat laboral passés dels 16 als 18. Si féssim això, després es compensaria, no? I seria interessant perquè la figura de l'aprenent, que era tan típica aquí a Catalunya, ha desaparegut completament, no? Jo com a empresari... Però tampoc és normal que una persona de 65 anys que està en plenitud, hi ha molta gent que està en plenitud i que llavors perquè ha fet 65 anys s'arraconi. Jo tenia un amic, un gran amic... Potser la flexibilitat, no? En funció de la feina que sigui, en funció del tipus de treball, no? No és el mateix una persona... Que sigui flexible també i no sé, si com ha dit la companya, està en perfectes condicions, i si ell vol, evidentment, voluntàriament, no pot atreçar, però la gent que ja està, segons quines feines, no es poden aguantar. Bueno, però jo me'n recordo que... Ni el 65 ni el 63, el 60, si no pleguen, malament. Pensa que hi ha molta gent que quan tenen 70 anys, jo tenia un gran amic artista que quan va fer 70 anys i li van dir, bueno, i ara què faràs? I va dir, jo ara, tot el que jo he assimilat, ara jo ho puc transmetre als altres. I llavors amb una persona l'arracones i s'ha acabat, no? Penso que hi ha... Ara arribem a l'edat de jubilació, arribarem tots en molt millor estat de forma que arribaven els nostres pares o els nostres avis. Per tant, és molt complicat. Ara veus la gent amb 50-60 anys que està en plena forma, que va en bicicleta, que porta una vida superesportiva, cosa que jo, el meu pare o el meu avi, no se'ls hi passava pel cap. En qualsevol cas, que també l'edat de la jubilació mitjana, crec que l'edat de jubilació mitjana és cap als 61, 62 anys a l'estat espanyol i això també s'hauria de mirar abans de pujar a 67 si es pot apropar més aquesta jubilació mitjana als 65 perquè hi ha moltes persones del sector industrial, del sector serveis, amb expedients de regulació d'ocupació amb 45-50 anys, no? Això s'ha fet fins i tot amb empreses públiques. Jo dic prohibido, prohibit. Vull dir que penso que hi ha d'haver una mena de marge en el que cadascú s'ha de sentir de dir, molt bé, doncs jo tinc 65 anys i plego, o jo en tinc 62 i doncs em vull jubilar, que hi hagi l'opció, però que no sigui. El que també s'està parlant i que sembla que hi ha una mica de consens és augmentar l'edat mínima dels últims anys de cotització. Sí, però això també es comptabilitzaven 15, ara volen que siguin 20. Això, clar, sembla bastant suau i aquí no s'hi oposa... Però jo penso que és correcte. Avui ha sortit un manifest d'un grup d'economistes, el grup dels 100 economistes d'elit de l'Estat que demanen ampliar-ho tota la vida i que sigui un sistema més flexible, semblant al que diuen que hi ha a Suècia. Perquè de 15 a 20... Si has cotitzat 20, cobra per 20, i si has cotitzat 40, cobra per 40. És que hi havia una picaresca també, que deia, no, fins ara no he pagat, però doncs ara pagaré, i ara m'entraré on posaré l'empresa del fill o del... Sí o no? Però si es passa de 15 a 20, a termes pràctics,
què implicarà? Una rebaixa de la quantitat de la pensió mitjana, per la gent que ens pugui estar veient? Sí, perquè els que sumen són els de darrere, no són els de davant. Els de davant ja eren els últims 15 o ara seran els últims 20. Per tant, sumarem 5 anys de fa 15 anys que les cotitzacions eren molt més baixes. I aquests economistes deien que recuperin el que han pagat. O sigui, es farà un càlcul de veure el que han pagat per després pagar-los. És que hi ha altres països on les fórmules són similars a aquestes, i segons el que tu has cotitzat, d'això, i jubila com vulguis. A partir dels 20 anys cotitzats hi ha països que ja et pots jubilar. Cobres molt poc, però bueno. Això sí, l'únic que demanem és que s'expliquin ben bé totes aquestes teories a la ciutadania, perquè si no, la ciutadania què veurà? O sigui, a la misèria que cobro de 400, 500 euros, tal i qual, a damunt em rebaixaran o faran treballar més per allargar aquests 2 anys que s'està dient. Aquestes coses s'han d'explicar bé. Hi ha que ser una reforma paulatina, que entri en vigor de forma paulatina perquè no sigui d'un dia a un altre un canvi tan fort. Continuem avançant, si us semblen els temes que volíem parlar. Parlaven d'aquesta marxa contra l'atur que va començar dilluns a l'Hospitalet. Avui l'hem tingut a la nostra comarca i una companya dels serveis informatius de la redacció Vallès Oriental s'ha desplaçat a la Llagosta i a Mollet i ha fet la següent notícia que ara comentarem després de veure-la. El Manel, el Diosdado o l'Aunar són alguns dels més de 500.000 de persones sense feina a Catalunya. Estan a l'atur, però ells no estan ni un xic aturats. Es que el estar parado no significa estar quieto. Hay que precisamente para cambiar las cosas, pues estar moviéndose, luchando, porque solo así podremos cambiar las cosas. Són alguns dels integrants de la segona marxa contra l'atur, que van arrencar dilluns des de l'Hospitalet del Llobregat i que aquest dijous ha recorregut al Vallès Oriental. Després de passar per la Llagosta, han arribat a Mollet, on se'ls hi ha afegit les entitats de parats de Mollet, els sindicats de comissions obreres i CGT i la Federació d'Associacions de Veïns. Amb aquesta iniciativa, els aturats volen fer visible l'atur massiu, la precarietat laboral i la retallada dels drets socials, sensibilitzar i mobilitzar tant les persones sense feina com les que encara la conserven. Salimos a la calle a decir, en primer lugar, a los compañeros parados y paradas, el derecho al trabajo es un derecho constitucional. Hay que reivindicarlo, es hora de salir del armario, hay que salir a la calle, no hay solución individual, la única solución es colectiva. Y decimos también a la sociedad, la lucha contra el paro es una cosa de todos, de los parados y paradas, pero también de los trabajadores que hoy tienen empleo, pero mañana lo pueden perder por cierres de empresa o por la aplicación de esta nefasta reforma laboral. Y también de la gente ciudadana solidaria, que tiene familias que están en paro, que puede entender perfectamente que esta situación es insoportable e invivible. La marxa ha fet una parada a l'Ajuntament, on s'han reunit amb el regidor de Treball, Rafael Cabanilla. Al Ayuntamiento, como a los ayuntamientos que hasta la fecha en el recorrido de la marcha, desde el pasado día 4, pues nos han recibido. Lo que presentamos la marcha es el conjunto de reivindicaciones en formato de una moción al Pleno del Ayuntamiento, moción que recoge el conjunto de nuestras reivindicaciones, pero que ha sido elaborado con el consenso del conjunto de entidades y asociaciones que apoyan la marcha. Després de dinar al centre cívic Camp Antiquet, la marxa ha continuat per la tarda fins a Granollers. La iniciativa acabarà el pròxim dissabte amb una concentració des de la plaça Urquinaona fins a la plaça Sant Jaume de Barcelona, on es reuniran amb els representants de l'Ajuntament de la capital catalana i la Generalitat. Asseguren que volen fer visible la situació dels aturats i volen sensibilitzar davant de l'atur i de la precarietat. Em sembla que el Carles has estat, no? Sí, he tingut, com representant dels veïns i veïnes de la ciutat, hem rebut aquests companys com es mereixen, donant-los ànims, i la llàstima és que molta gent no hi anava, no sé què passa, perquè a Mollet hi ha 5.400 i pico d'aturats, i no sabem si tenen por, o alguns van fent feinetes d'aquestes no gaire oficial, la submergida, evidentment, perquè la gent s'ha de guanyar la vida com pot. També aquests dies hem sentit que això també fa mal a les petites empreses i tal, perquè clar, són gent que en l'economia submergida pot treure treballs en aquestes petites empreses perquè s'estan fent i al final l'empresari ha de dir, bueno, va, te n'has d'anar fora. Creus que el número d'aturats, o sigui a la comarca, o sigui a Catalunya o a Espanya, és inferior al que marquen les xifres?